l'escola virtual. Avui m'ajudaran els meus ajudants, com farem els números avui? Amb els numblocks. Number blocks, amb aquests blocs. Farem una miqueta de trampa, però ara ho veureu. Comencem. Tenim el number block 1. Seria aquest, és el 1. Després, si li ajuntem un altre, aquest seria el 2. Després, si li ajuntem un altre, seria el número 3. Si li ajuntem un altre, agafaré per aquí. No, el taronja no. No. Aquests, diferents colorets. Papam, tenim el número 4. Així veieu el número. El número 4. I si l'afegim un altre, posarem un altre diferent. Blavets no em queden. Bueno, doncs aquest. Mira, farem així. Aquest seria el número 5. Ho heu dit molt bé. I ara afegim un altre. I és el número 6. I si n'afegim un altre, quin seria? El número 7. I el farem de per aquí. Fixeu-vos, com és. Aquí ja ho deixo més lluny. Sabeu quin és? El número 8. Ho heu fet molt bé. I si n'afegim un altre, és el número 9. El 9. I ja per últim, i amb aquest acabarem, a veure, aquest és el número 10. A veure si puc fer-ho. A veure, el número 10. I aquí tenim els numblocks. Ara aquí els meus fills havien de fer bé, molt bé. A veure com ho feu. Hem arribat al 10. 10. Molt bé, moltes gràcies. I ens veiem en el proper vídeo de l'escola virtual. I jo poso aquesta veu rara. Adéu. S'està votant.